Encara que el rugbi ja té una certa tradició a Catalunya, no deixa de ser un esport minoritari. Any rere any van sorgint noves iniciatives que ajuden a consolidar el rugbi dintre de les nostres fronteres. Aquest és el cas del Calella Rugbi Club, entitat formada fa poc més d'un any per un grup d'amics amb la intenció de cobrir la zona nord del Maresme i transmetre als infants la seva passió per aquest esport. De fet, la seva prioritat és desenvolupar el rugbi base com a punt de partida a Calella per poder formar futurs professionals i així arribar a l'èlit del rugbi. Estaran presents a la Fira de Calella, amb un estand de promoció els dies 25, 26 i 27 de setembre, presentant el nou equip per aquesta temporada i duent a terme la seva tasca de difusió d'aquest fascinant esport. Aquest agost ha fet un any des que un grup d'amics, jugadors i aficionats al rugbi, motivats per la falta de presència de clubs a la zona, van decidir formar el Calella Rugbi Club. Ha estat una lluita pròpia, en paraules del seu president, ja que només han comptat amb l'ajuda de l'Ajuntament de Calella i el recolzament de la Federació Catalana per aixecar el club. Encara que tenen dos equips, sènior i juvenil, competint en dues categories superiors, la seva decisió principal ha estat la d'invertir tots els seus esforços en el desenvolupament de l'escola, amb el propòsit de fomentar la difusió i la pràctica d'aquest esport. Amb aquesta intenció estaran presents a la Fira de Calella i el diumenge 27 de setembre faran la presentació oficial del seu nou equip per aquesta temporada 2009-2010.